Aquest mèrit li correspon a l'Associació Cultural Amics de la Poesia de Silla per la seva tasca en portar endavant l'estima a la literatura i a l'escriptura. Però abans de fer-li entrega del porrot, Valentín Mateo Simanya, regidor de Territori, Urbanisme, Cultura i Memòria Històrica, ens ampliarà els motius pels quals se li atorga aquesta merescuda distinció. Bona nit. Moltes gràcies per la vostra assistència, veïns, veïnes, autoritats, alcalde, guardonats, públic en general. Com a regidor de Cultura i Memòria Històrica, és un orgull comptar amb una associació que dedica tant d'esforç en cultivar i difondre l'art de la poesia. Els Amics de la Poesia van néixer un 30 d'octubre de l'any 2000 i avui porten ja 18 anys fent de la poesia un tret cultural del nostre poble, del qual m'agradaria destacar dos actes que ja són tradicionals per a nosaltres. Un d'ells, el recital poètic d'aquesta setmana de la lletra valenciana, en el qual tanquem el programa el diumenge, i també el que podem contar el 8 de març, en el que podem fer el nostre recital poètic al Dia de la Dona Treballadora. Aquests actes sempre han gaudit d'un gran èxit d'assistència omplint el nostre teatre de la plaça. I avui rendim homenatge a una associació que sempre ha estat oberta i participativa a actes d'altres associacions i entitats, en el qual tindrien un gran llistat i del que podem anomenar, per exemples, com la vostra participació als llibrers de festes del nostre poble, als llibrers de les falles també en el vostre recital a l'auto sacramental que es va fer l'any 2007 a l'Església Mare de Déu de Sánchez per commemorar les sagrades formes, també participeu en la Casa Andalusia, també vareu estar al Museu Marquès de Dosaigües i també participeu en la vostra poesia en la càrcel de Picassent. Sempre han estat i estan disposats a participar allà on els demanem la seva col·laboració. Però també som i han sigut els impulsors, junt al patrocini de l'Ajuntament de Silla, del certamen poètic Poesia, un concurs poètic a la millor poesia en castellà i en valencià, on cada any els participants van augmentar. Un certamen que ja va per la 10ª edició. I a banda també dels seus recitals, també hem de destacar els seus 5 llibres de poesia que han publicat: Aplacant la set, el 2001, Lliri Blau, en el 2003, Fent camí, en el 2006, Sentiments al vent, en 2011, i Garbes, en 2015. I me diuen que ja van a per el 6è. Així que us heu convertit amb mèrit propi en un referent cultural d'aquesta ciutat i que porta la poesia en el nom de Silla per la resta dels pobles del nostre territori. I heu aconsegut un merescut reconeixement dins i fora d'aquesta ciutat. Així que hem d'agrair el treball que heu fet, perquè a vegades aquest treball que es fa dia a dia ha de ser reconegut, perquè també, i és així, resulta emotiu escoltar-vos recitar amb tanta passió els vostres poemes, que a través de les paraules aconseguiu formular imatges de gran bellesa que perduren a la nostra imaginació. Gràcies per obrir-nos la vostra ànima i aconseguir commoure's amb els vostres versos. A tots vosaltres que sou i heu sigut amics de la poesia, la meua enhorabona i el meu profund agraïment.
demanem la presència de José Carlos Llorens, president de l'Associació Cultural Amics de la Poesia, i de Francisco Cortés i Serrano, membre fundador que rebran, en nom de l'associació, el corró d'honor a l'activitat cultural de la autoritats, dones i cavallers, bona vespre. Avui és un dia històric per a l'Associació Cultural Amics de la Poesia de Silla, com també va ser el 30 d'octubre de l'any 2000. I aquest dia se va fer realitat el meu somni. He de dir que gràcies a Teresa Badenes i a Luis Meler, que són els que me recolzaren, m'apoyaren i m'il·lusionaren para que me presentara tota la documentació que feia falta en València, i aquest dia naixeren els Amics de la Poesia de Silla. Vol dir que ja són majors d'edat, ja han complit 18 anys. 18 anys treballant per la poesia, escrivint poesia, fent poesia, recitals en Silla i fora de Silla. El corrot que avui ens dona el nostre Ajuntament pense que és merescut per el treball que hem fet durant aquests 18 anys. Perquè vull dir que en la Comunitat Valenciana molts pobles volgueren tindre una associació de poetes com la que tenim en el nostre poble. I jo, per a rematar, perquè no vull fer-me pesat, vull dir que des de molt jove vaig començar a escriure poesia. La poesia sempre l'ha portat dins de mi. Tinc escrits més de 700 poemes i mentre al meu cor quedi una gota de sang, jo seguiré escrivint i gaudint de la poesia. Gràcies, moltes gràcies a tots. El amor es un abismo de luz y sombra, poesía y prosa, y en donde se hace la más cara cosa, que es reír y llorar al mismo tiempo. Lo peor, lo más terrible, es que vivir sin es imposible. Buenas tardes, señoras y señores, bienvenidos a este recital poético en el que vais a ver que quien presenta el acto es un hombre y una mujer. Teresa es poeta y Agustín también. Y todo este elenco que os va a entretener. Saludemos al personal y si el acto les agrada, seguro que aplaudirán.